La química és una ciència experimental i empírica que estudia la matèria des d'un punt de vista de la seva composició, de la seva estructura i del canvi, és a dir, de les reaccions químiques. La química permet que els àtoms de les molècules es mantinguin junts a partir d'enllaços químics entre ells. Sense la química no podrien existir aquests enllaços i no podrien existir les molècules, per la qual cosa la biologia seria impossible i nosaltres no existiríem. A partir d'aquí, podem utilitzar la química en el nostre favor i aprofitar els beneficis d'aquesta. Un exemple n'és la combustió. La combustió és una reacció química exotèrmica entre una substància amb l'oxigen. Aquest tipus de reacció la podem trobar en el nostre dia a dia, per exemple, quan ens dutxem i volem aigua calenta, ja que l'energia que escalfa l'aigua prové de la combustió. La reacció redox és una reacció química en la qual hi ha una transferència electrònica entre els reactius, originant un canvi en els estats d'oxidació dels productes. Les reaccions redox les podem trobar, per exemple, a les piles del comandament a distància del televisor o del projector. En la pila, el que succeeix és que separa aquesta reacció en dues semiequacions. La de reducció, que es dona en el càtode, i la d'oxidació, que es dona a l'ànode. En química, una dissolució és una mescla o barreja homogènia a nivell molecular de dues o més substàncies pures que no reaccionen entre si. En una dissolució es distingeix entre el dissolvent, el compost majoritari, i el solut, el compost minoritari. A la vida quotidiana podem trobar exemples molt clars de dissolucions quan, per exemple, tirem sal a l'aigua quan volem cuinar. Una saponificació és una reacció química entre un lípid saponificable i una substància bàsica, on s'obtindrà un sabó. Aquest sabó té la particularitat de ser amfipàtic, que sumat al seu pH bàsic permet l'eliminació de la major part dels patògens d'una superfície. Utilitzem el sabó diàriament per la higiene. Amb tot el que hem observat, ens n'adonem que la química està present a tot arreu i que la necessitem en el nostre dia a dia. Per tant, podem dir que aquí i a tot arreu hi ha química.